deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Kiki. Kiki Ràpid, el podcast del Kikiriki. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts, benvingudes, benvingudis al Kiki Ràpid. No tornaré a dir que és el podcast aquest que comença, que ja s'ha acabat i que tal, i que passa de pressa. Avui passarem de puntetes per aquest moment. De debò he de pensar un puto eslògan ja per aquest programa, perquè no pot ser que portem ja tantes setmanes, camí dels 2 mesos, i encara no tingui eslògan. No pot ser. Eslògan, per cert, eslògan és una cosa... Sempre m'ha recordat eslògan, o sempre m'ha fet pensar, recordar no, perquè no pots recordar quelcom que no existeix. Eslògan sempre m'ha fet pensar en un nom de jugador de bàsquet serbi. Per exemple, Slogan Langovic, jugador serbi de bàsquet, 2 metres 10, un pivot de la hòstia, que especialista en esmaixar, perquè els tirs lliures li costen una miqueta, perquè és una miqueta allò... manasses, perquè no acaba de calibrar per tanta alçada, però esmaixar el millor. Clar, dos putos metres 10 ha de saltar una miqueta, és com saltar la corda, saps? Salta la corda, Slogan Langovic, tu si pots, vinga, som-hi que arribes i sumem 2 puntots. Molt bé, molt bé, vindria a ser més o menys això, d'acord, eh? Jo crec que el podcast podria acabar aquí ara mateix. Hem parlat de l'eslògan Langovic, el podcast es podria acabar aquí. Hi ha algun altre nom que vosaltres us recordi a alguna cosa? Un altre nom que us recordi alguna cosa? No, alguna cosa que us sembli un nom. S'ha posat molt de moda, jo no venia a parlar d'això, però és igual, seguim. No recordo ni de què venia a parlar, fixeu-vos. S'ha posat molt de moda fer vídeos dient buah, les patrícies em sembla que són unes esquerpes. Bé, doncs d'acord. Molts ànims a totes les patrícies. Si des d'aquí hi ha alguna patrícia mirant, em sap greu, no ho penso. No, quantes patrícies conec? No sé quantes patrícies conec. Conec una patri? Conec a 2 patris? I no tenen res a veure l'una amb l'altra. No hi ha un patró comú entre patrícies, sabeu què vull dir? És igual, que sí, que queda molt bé el vídeo. A veure quan diuen el meu nom, a veure el nom. No, els Davids són tots uns creguts. I és, bueno, calma, ara, pobres Davids, saps? Vull dir, quants Davids conec? Jo he començat a dir noms aleatòriament i potser hi ha algun... Conec un David, conec 2 Davids. Mira, el David de Plats Bruts sí que era un cregut, però els altres 2 Davids que conec en principi no ho són. Vull dir que no té cap mena... És igual. S'ha posat molt de moda fer això, vale? Això que acabem de... Les patrícies, els Davids. S'ha posat molt de moda fer-ho i està de puta mare. I minuts de TikTok i minuts d'Instagram i gaudiu, si està molt bé! Si està molt bé! Dediqueu el temps al que us doni la putíssima gana. Veieu el que vulgueu veure. Si està de conya, i feu-ho, de debò, no estic sent irònic, feu-ho. S'ha posat de moda això? Molt bé. Jo vinc a donar-li la volta. Jo no venia a fer això, insisteixo. Jo vinc a donar-li la volta a aquesta història. Quines coses us sembla que podrien ser un nom? I com seria aquesta persona? A mi, per exemple, Slogan, el que he explicat, per mi Slogan és nom de jugador de bàsquet serbi. Slogan Langovic, té cognom, boníssim en esmaixades. Altres coses, jo què sé, Aillan, una cosa que és aïllant, que queda aïllada, aïllant, per mi és nom de supermercat canadenc. Ailland, es pronunciaria Ailland, amb 2 L's, Ailland, your grocery store, al Canadà, i el logo vermell amb les lletres blanques i com neu, i seria triangular, un triangle d'aquests que no és un triangle, no és un triangle equilàter, d'acord? És un triangle d'aquests més aixafadets, més planets. Tampoc és un isòsceles, perquè seria encara més pujat, al contrari que un isòsceles, i no recordo més tipus de triangle, vale? Per això estic dient així com xafadet. No sé, banderí, per exemple, un banderí, els banderins, també, banderí és nom de senyor antic, un senyor dels anys 20, per exemple, que es podria dir banderí. Totalment. Un senyor dels anys 20 que es podria dir banderí. A més, mecànic. El banderí era mecànic. El banderí López. Banderí López era un mecànic de
Bellpuig, ara no sé on polles és Bellpuig, a mi em sona a Lleida. Però tampoc voldria jo ara aquí afirmar que Bellpuig és Lleida. En Banderí López era un mecànic de Lleida que es llevava cada matí per reparar els motors d'algun vehicle que existís als anys 20, ara no sé quins vehicles, no ho sé, perdoneu per aquesta terrible classe d'història, jo no sé ara quins vehicles hi havia als anys 20. Segur que hi havia motos als anys 20, ja ho vi, segur que hi havia motos, que no haguessin arribat les motos a Bellpuig, potser és un altre tema, però que segur que hi havia màquines, era un mecànic de màquines de fàbrica, de teixir, de l'Espidi González aquella, l'Espidi González, mare de Déu, la teixidora, la Bergadana, que deien que era una còpia de l'Spinning Jenny o Speedy Jenny? Spinning Jenny, una màquina anglesa. És igual, perquè tota aquesta merda, per què? No, a ningú li interessa. En Banderí López era veí de Bellpuig i era mecànic d'una màquina de filar d'una fàbrica que eren els Teixits Bellpuig S.A., per exemple, que l'havia construït un senyor que era indiano, que havia estat esclavista també i tenia la fàbrica aquella. I jo què sé, per què li posa Bellpuig i no el seu propi cognom? Que seria segurament el cognom. Estic movent molt els braços perquè estigueu veient això a YouTube. Teniu alguna cosa que us faci semblar un nom? Com eslògan, com Eiland, nom de supermercat canadenc, recordem, i Banderí, com en Banderí López, aquest senyor. Un dia dedicarem al Quiqui Ràpid, això m'hauria d'apuntar, perquè si no me n'oblidaré, a explicar la història de vida, la vida d'en Banderí López. Banderí López, m'ho estic apuntant a mà. Banderí López a explicar la seva putíssima història. Banderí López, un mecànic de Bellpuig, que arreglava màquines i feia el manteniment, sobretot, perquè és més important el manteniment que la reparació d'una màquina perquè la fàbrica tiri. Vapors Bellpuig, Bellpuig Tèxtil, jo què sé, Teixits Bellpuig. Això. Algun nom de cosa us fa semblar que sigui nom de persona? Sí? No? Missatges de veu, missatges de text, fotos, vídeos, al WhatsApp del programa 644 82 17 15. 644 82 17 15. Jo us juro que avui havia vingut a parlar de WeTransfer, però mira, se m'han anat alçant al cel. De WeTransfer en parlem un altre dia. Apa, que vagi molt bé. Adeu, amics. Ha! El Quiqui Ràpid és el podcast del Quiquiriquic, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.